Bon dia, nois i noies, com esteu? Jo sóc la Juliana Canet i com cada 15 dies sóc aquí a la llibreria Ona disposada a explicar-vos totes les meves novetats literàries, tot el que he estat llegint, tot el que no he estat llegint, tot el que he estat fent relacionat una mica amb l'univers dels llibres. La primera cosa que us volia dir és que sóc a Ona Llibres, a Ona, aquí a Pau Claris, en Gran Via, que sempre us convido a venir i que crec que seria imprescindible que vinguéssiu i poguéssiu descobrir la llibreria. En cas que hagueu vingut o que en cas no hagueu vingut però tingueu ganes també de col·laborar amb la llibreria Ona, podeu fer sempre amb enviaments online, és a dir, podeu comprar per internet els llibres que us interessin d'aquí d'Ona Llibres. El bo és que des del 25 de juny hi ha un descompte especial, que és que si et gastes més de 45 euros amb llibres, l'enviament és gratuït, la qual cosa s'agraeix moltíssim, i així també ja teniu els vostres llibres de cara a l'estiu, que ja sabeu que és aquesta època en la que realment la majoria podem llegir més i podem concentrar-nos més en certs tipus de lectures. L'altra cosa és que aquí a Ona Llibres estem de celebració perquè l'Aitana Bonmatí, per la Champions, es va estar llegint el llibre de la Yolanda Bataller. Mentre anava a jugar la final de la Champions, s'estava llegint un llibre de la Yolanda Bataller que va escriure fa ja uns anys, molt petitet, de Destino, sobre, bàsicament, ser una dona i liderar en un món d'homes. Un llibre que jo em vaig llegint al seu moment i que el vaig gaudir bastant, una cosa molt curteta, i fa molta gràcia que l'Aitana Bonmatí se l'estigués llegint just abans d'anar a la Champions, una Champions que, per cert, una final van guanyar. Per tant, des d'aquí, un aplaudiment a Yolanda Bataller, que ja us dic, pels qui no la tingueu controlada, és la directora d'aquesta casa i una gran amiga meva, que jo l'aimo. Jo, una dona boja com ella, en el bon sentit, només la puc estimar. És així. Pel que fa a les més mogudes literàries d'aquests últims dies, no sé què m'ha passat, ha estat, us ho juro, sense voler, però de sobte m'he posat de ple dins del món de les mares mortes. No ho he fet expressament, no és que tingui una inquietud concreta amb aquest tema, però de sobte la vida m'ha dut cap allà. M'ha dut cap allà de manera completament irrefrenable. Per una banda, em va passar que escoltant un dels meus podcasts culturals de referència, que és Hotel Jorge Juan, d'un senyor madrileño meravellós, vaig descobrir la Milena Busquets. Jo, evidentment, havia sentit a parlar de la Milena Busquets, però mai l'havia llegida ni la coneixia tampoc com a persona. No sé per què me l'imaginava una tia com molt tancada, com mig silenciosa. Saps la típica tia misteriosa que està en una cantonada d'una taula i la tia està que no diu cap paraula mentre es feu birres? Jo connecto zero amb aquest tipus de gent, llavors era com, bueno, és una tia que per algun motiu em generava zero interès. També ja sabeu que jo tinc aquest defecte, probablement, que és que quan alguna cosa és molt mainstream, quan un llibre ho peta molt i és líder en vendes i és el llibre de l'any, tal, a mi l'únic que fa això és tirar-me enrere perquè em penso que sóc millor que la resta i que aquest llibre no m'agradarà. Soc imbècil, és així. Què passa? Que gràcies a aquest podcast, Hotel Jorge Juan, de sobte vaig descobrir Milena Busquets, ja no com a escriptora, sinó com a personatge de podcast. I em va, evidentment, obsessionar perquè és una tia... Jo, o sigui, si busqueu qualsevol entrevista seva, veureu al que m'estic referint. És que és exactament el tipus de tia que a mi m'agrada. Una tia... És el contrari d'una tia que està en una cantonada d'una taula mentre algú fa birres i no parla. És una tia que no pot parar de parlar, que no pot parar de dir el que pensa, que realment de tant en tant que et sorprèn amb les coses que diu, que mai saps ben bé per on sortirà i per on la pots agafar. Aquest és el meu tipus de dona. Per tant, em va obsessionar des del primer moment en què vaig començar a escoltar el podcast on parlava amb el Javier Aznar, que és el noi aquest del podcast d'Hotel Jorge Juan, i vaig fer una cosa que a mi ja sabeu que em passa, que és que jo descobreixo una persona que em genera interès i m'hi he de capbussar fins al final. Jo no concebo la idea de, ah, molt bé, molt maca, i que passin els dies i ja està, i oblidar-me. No, jo necessito empatxar-me, o sigui, agafo un atracón d'aquella persona, m'ho miro tot, m'ho llegeixo tot, miro totes les entrevistes, m'empatxo, m'empapo completament, i després és veritat que normalment la febre se'n baixa. Em va passar, per exemple, amb Truman Capote a la Setmana Santa, que ja us ho vaig explicar. Vaig tenir una obsessió, només podia pensar en allò, només podia escoltar coses que parlessin de Truman Capote, només podia mirar pel·lícules sobre Truman Capote o de llibres de Truman Capote, només podia... Estava allà, Truman Capote, i ara estic Milena Busquets. Ja se m'està passant, però perquè ja està. O sigui, ara ja passa una cosa, que és que ja les anècdotes comencen a ser repetides, perquè, clar, pobra noia, no és culpa seva, senzillament jo, que estic boja, i m'he escoltat ja 15 entrevistes, és normal que la quinzena comenci a haver-hi coses que ja ha dit en altres entrevistes. També poder és culpa dels entrevistadors que fan sempre les mateixes preguntes. Però, bueno, que és veritat que ara ja se m'està baixant la febre i ja està. Però, evidentment, vaig arribar fins al final del seu Instagram, vaig mirar-ho tot, la vaig voler sentir. Ella és catalana, tot i que ho fa tot en castellà,
però la vaig buscar per 3CAT a veure totes les entrevistes que havia fet per sentir-la parlar català. Ho vaig fer tot. Vaig fer tots els checks i és una tia que em va resultar molt interessant. Què passa? Que no podia esperar per llegir-la. Els seus llibres són escrits originàriament en castellà, però estan traduïts la gran majoria, em penso, en català, per tant els podeu trobar aquí a Unes Llibres. Tal i com jo ja sospitava abans de començar-me'ls, m'interessa més ella que no pas els seus llibres. Però bueno, com que els seus llibres en realitat parlen molt d'ella, són llibres que són molt de memòries, encara que potser ho fascina per un cantó que no és ben bé i que evidentment hi hagi parts que són ficcionades, sí que és veritat que és molt autoficció. Per tant, en el fons, els seus llibres són molt ella. Em vaig llegir, jo m'he llegit, i a més me'ls he llegit, atenció, com que no podia esperar, he fet una cosa, que és escoltar-los els dos amb Audible, amb la plataforma de podcast que fa molt d'audiollibres, fa molts dies ja que en parlem i que us la recomano, perquè realment és que la consumeixo en el meu dia a dia, perquè per al tipus de vida que tinc jo, que implica moure'm molt, anar amb cotxe, anar amb tren, tal, que de vegades és veritat que els llibres no hi entren, perquè jo no puc anar caminant o endreçant l'habitació o amb cotxe mentre llegeixo, doncs em va perfecte escoltar un audiollibre. I també el que em passa és que com que sóc molt ansiosa i quan tinc un moment d'aquests d'obsessió em vull empapar en el moment, o sigui, jo no puc concebre, si jo escolto l'episodi de la Milena Busquets on m'enamoro d'ella un dimarts, jo dimarts, aquell mateix dia, al cap de 2 hores, he de poder estar llegint el llibre. Llavors, si no puc anar a cap llibreria i el llibre, encara que el compri per internet, m'arribarà uns dies tard, què puc fer? Què puc fer per tenir-lo al moment? L'Audible. Per tant, vaig començar a escoltar primer el seu llibre més famós, que és Això també passarà, que va sobre, justament, ja us dic, la mort de la seva mare. Per tant, aquí comença tot allà el món amb les mares mortes, que no va ser una cosa buscada, senzillament de sobte m'hi vaig trobar i vaig dir que aquell llibre va sobre això, perquè jo ni ho sabia, o sigui, és que realment no sabia ni de què escrivia la Milena Busquets. I de sobte em vaig trobar que anava sobre això, sobre la pèrdua d'una mare, que a més, en el seu cas és veritat que és una mare amb noms i cognoms. El que és interessant i el que ella busca és que això pugui transcendir i que puguem estar parlant també de qualsevol mare i de qualsevol pèrdua d'una mare, però és veritat que també l'experiència de la maternitat, l'experiència de tu com a filla, és tan diferent en cada cas que hi ha moltes coses que costa molt empatitzar, per tant, tampoc no. És a dir, per exemple, jo sento que no està parlant de mi, perquè jo no tinc la relació que tenia ella amb la seva mare, no? Que és el món. Però bueno, sí que és veritat que la pèrdua, jo imagino que d'alguna manera el buit que sents quan has tingut una relació propera amb una mare un cop has mort deu ser molt similar. I en aquesta línia, jo just m'acabo aquest audiollibre, que són 4 hores d'audiollibre, que a més fa molta gràcia perquè la persona que ho llegeix és com una dobladora, és una actriu de doblatge, llavors fa aquella veu d'actriu de doblatge, que al principi fins i tot em feia vergonya aliena, com aquell cringe. Però mira, de seguida supera i em va anar bé perquè així ja el vaig llegir, escoltar, i just després m'envien el llibre d'Annie Ernaux, Una dona, que ja sabeu que me'n van enviar. Jo no sé què estan fent, però cada X temps em van enviant un petit llibre d'Annie Ernaux, i llavors jo allà al tren l'obro, me'l començo a llegir. Efectivament va sobre la mare morta d'Annie Ernaux. Ja vam comentar aquí també en els vídeos que faig per Unes Llibres, l'últim llibre que em vaig llegir d'Annie Ernaux, que va justament sobre el seu pare, un lloc que va sobre la mort del seu pare, doncs ara és sobre la mort de la seva mare, i a més em va impactar molt perquè tenen un inici molt similar amb el llibre de la Milena, en el sentit que tots dos comencen, no, amb aquest moment de l'enterrament, amb aquest moment gairebé de gestió burocràtica. Evidentment ho expliquen molt diferent i tenen literatures molt diferents, i Annie Ernaux és Annie Ernaux. Però sí, em va sorprendre perquè de sobte vaig dir, què està passant que de sobte estic dins del món de temàtica mares mortes sense jo haver-ho buscat en absolut. I després, quan ja vaig acabar-me de llegir el llibre de Annie Ernaux, vaig dir, escolta, anem a desintoxicar-nos d'aquest moment de mares mortes, perquè jo això ara no vull ni puc gestionar-ho, o sigui, jo ara no vull estar empapada tota l'estona. Va haver un moment de temptació, us ho confesso, de dir, i si començo a llegir només sobre mares i mares mortes, perquè jo tinc una obsessió també amb les mares, com tothom en aquest món, com tothom, poder tothom no, però jo tinc una obsessió amb les mares, i de sobte em va cridar molt l'atenció la idea de posar-me a llegir només coses sobre mares, però em vaig frenar perquè ja vaig veure que m'hi faria mal, i vaig començar-me també ja per curiositat Ensayo General, que és el nou llibre de Milena Busquets, que fa només uns mesos que el va publicar, però bé, me'l vaig escoltar per Audible també, i em va agradar molt més perquè el llegeix la pròpia Milena, que a més la Milena, si la sentiu parlar ja ho veureu, té una veu com molt greu, bé, no és de la meva escola, vull dir, nosaltres som noies que tirem més cap avall que cap amunt, com una veu greu, té una veu molt particular i molt peculiar, i per mi era molt més autèntic llegir-la mentre ella ho explica. Me'l vaig acabar just ahir me'l vaig acabar, i ara estic una mica en aquest moment de rebaixar tota aquesta
tota aquesta obsessió amb Milena Busquets, perquè crec que ja n'hi ha prou, i ja et dic que m'estic començant a arribar al final de l'atracó, o sigui, ja no puc més, ja està, ara ja és el meu tope, poder més endavant em llegir algun dels seus altres llibres, m'agradaria llegir-me'ls en català, i a veure què. Res, això és una mica l'actualització de tot el que ha estat passant en aquest sentit a la meva vida. I, com sempre, això, ens veiem la setmana que ve, no l'altra, cada 15 dies, aquí, a Una Llibre. Si voleu venir presencialment a la llibreria, sou més que benvinguts. I, si no, us torno a recordar que des del 25 de juny, si feu un gasto de més de 45 euros a la seva web comprant llibres que vulgueu que us enviïn a casa, l'enviament és gratuït. Abraçada forta i ens veiem.